Diversos sindicats i associacions d'infermeria, aglutinats en una mesa sindical de sanitat, han convocat una vaga del sector sanitari el proper 10 de març. Denuncien que la situació dels treballadors ha arribat a una situació límit que ha fet baixar la qualitat de l'atenció i les condicions laborals. La crida a aquesta vaga també l'ha fet la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública de Terrassa en un acte al Raval de Montserrat, en el que ha demanat una reunió de la Comissió de Salut de l'Ajuntament. Els demanem una compareixença a la Comissió de Salut un cop passades les eleccions. Demanem a tots els grups polítics superar la miopia partidista i blindar la sanitat per revertir anys de retallades i precarietat que han afectat tant en les condicions laborals com en les assistencials. La plataforma reclama un cop més una contractació dels treballadors estable i a temps complet i l'augment del pressupost de salut en un 50%. També es queixa de l'accés de visites telemàtiques. Demanem per actiu i per passiu que algú ens escolti en què aquest nou model reorganitzat està costant moltes vides per aquesta dificultat que hi ha per poder accedir a que el metge, tant sigui un especialista com el metge de capçalera, et pugui veure presencialment. La Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública vol també una reducció de les llistes d'espera. A Terrassa, segons ha dit, una de cada tres persones està pendent d'una prova, una visita o una intervenció quirúrgica.